Bon dia a totes i tots. Moltíssimes gràcies per estar ací i cobrir aquesta roda de premsa en la que anem a donar compte davant de vostès de la recent visita a Gaza i Cisjordània que va portar endavant el govern valencià. En la primera fila tenim amb nosaltres a Federico Buyolo, que és el director general de Cooperació, i està també Sara Jimeno, que és la representant de la comunitat valenciana d'UNRWA, que és l'Agència de Nacions Unides per als Refugiats Palestins. Primer que res, com vostès se podran imaginar, aquest és un d'aquests viatges que, bueno, pues que deixen un mos en l'ànima. Ha sigut un viatge dur, molt dur, molt dolorós, molt intens. En els 4 dies que estiguem allí, 5 dies, recorregarem diversos punts de la zona dels territoris ocupats. Ahí tenen el mapa, si se donen compte, bueno, la part en verd són els territoris ocupats, la que està en la part oest és Cisjordània, és la part gran, i la franja de Gaza és la part que està més al sud, a l'est, fregant la Mediterrània i que fa frontera amb Egipte. Val? Dintre de l'agenda, que jo ara els aniré contant dia per dia, per a que vostès tinguin una imatge de lo que van ser estos dies, visitarem el primer dia Tulkarem, que el tenen ahí al nord de la zona verda, baix de Jenin. L'endemà visitarem la part sud, que és Belén i Hebron. En el centre no està posat, però més o menys en el centre, on veuen aquesta zona més blanca, això és Jerusalem. El tercer dia estiguem en Jericó, que és la part més oest del West Bank, que se diu, a la part de Cisjordània. I finalment estiguem en Gaza el quart dia i ja el cinquè estiguem en Jerusalem Est, també visitant allí algun projecte. Nosaltres vam anar als territoris ocupats, a Palestina, per una invitació que va realitzar UNRWA, com dic, l'Agència de les Nacions Unides per als Refugiats Palestins. Com veuen, la carta està datada el 12 de gener de 2017, va tindre entrada el 24 de gener del 2017, i els objectius d'aquesta visita era, en primer lloc, posar en valor la cooperació valenciana després d'anys d'haver estat arrossegada per terra, perquè, com saben vostès, la cooperació valenciana del Partit Popular es troba en la presó i, per tant, havíem de posar en valor aquesta cooperació i, sobretot, la solidaritat dels valencians i valencianes en aquesta matèria. No? Atendre, òbviament, la cridada d'UNRWA, que volia que vegérem amb els nostres propis ulls la situació que viu la població civil en els territoris ocupats de Palestina, el dia a dia, la quotidianitat, lo difícil que resulta viure en un territori on quotidianament se vulneren els drets humans i on el dia a dia, el que per a nosaltres és portar els xiquets al col·legi, anar a treballar, anar al metge, pues se fa pràcticament una odissea, una carrera d'obstacles que fa molt difícil la vida. No? A més, un altre objectiu era visitar els projectes de cooperació i també determinar les prioritats de la inversió que aquesta comunitat fa en Palestina. I per això res millor que estar sobre el terreny i veure quines són les necessitats i com s'entronquen aquestes necessitats en les prioritats de la cooperació valenciana. I un quart objectiu era millorar la coordinació de la cooperació a nivell de l'Estat espanyol. Aquests eren els 4 objectius, posar en valor, atendre la cridada d'UNRWA, establir prioritats i coordinar millor els nostres projectes dintre del que és la cooperació espanyola. Dit això, efectivament, el dia 3 de juliol, el primer dia, ens dirigirem al campament de Tulkarem, el que està al nord de Cisjordània. Aquest és un campament que se va establir en 1950, és un campament de persones refugiades. Per a que es facin una idea, doncs és un campament que pràcticament té 70 anys. Això és Tulkarem.
No se facin una idea de que els campaments són de tendes de campanya, ho foren en 1950. 70 anys després, òbviament, els campaments estan constituïts per construccions precàries, moltes d'elles insegures, però ja no són tendes de campanya perquè tinguen en compte que ja estan naixent en els camps de refugiats la quarta generació de palestins. És a dir, ja n'hi ha quatre generacions que han nascut en camps de refugiats. És població refugiada que porta des de 1950 en aquesta situació. Així n'hi ha 21.000 persones en una àrea de 0,18 quilòmetres quadrats. Per a que se facin una idea de la massificació en la que han de viure. Els principals reptes que tenen, òbviament, és l'hacinament, la desocupació, les infraestructures de sanejament, la pobresa, qualsevol qüestió que per a nosaltres és quotidiana, és normal, com pot ser la gestió de residus mateixa, que UNRWA la té també entre les seues competències, pues se converteix en algo molt, molt complicat. No? Allí visitarem el centre de salut, ens explicaren el programa que tenen de salut, ahí està, això és un centre de salut d'UNRWA, de l'Agència de Nacions Unides. Ens explicaran el seu programa de salut mental, perquè la majoria de xiquets i xiquetes pateixen ansietat, pateixen depressió, degut a la massificació, la pobresa en el camp i la situació de militarització constant als que se'ls somet. No? Ahir un metge ha d'atendre 100 persones al dia, també per a que se facin una idea de les ràtios, i han de comprar els medicaments fora del camp i amb això també paguen una taxa de 25% d'impostos sobre aquest producte, que és òbviament de primera necessitat, com són els medicaments, taxa que al final també va parar a pagar l'ocupació. És a dir, són els propis palestins els que estan pagant amb els seus impostos l'ocupació, les bombes lacrimògenes, les bales que acaben moltes voltes matant-nos. No? Posteriorment a això també visitarem una escola de xiquetes, aquesta és l'escola. N'hi ha escoles de coeducació, però són les minoritàries, la majoria estan dividides entre xics i xiques. Aquesta és una escola de xiquetes. La veritat és que la qualitat d'ensenyament dintre d'una situació tan precària és molt bona en Palestina. Tenen índexos molt bons en educatius i aquesta escola, òbviament, les xiquetes no estaven perquè és època de vacances, igual que així, a més fa molta calor. És una escola que també és un refugi, moltes voltes, i han fet de refugi en algunes ocasions. Moltes voltes arriben, això és el que ens conta l'equip directiu, arriben sense dormir, per l'ansietat, per les incursions nocturnes de l'exèrcit israelí. L'exèrcit fa incursions pràcticament cada 2-3 nits en els campaments i això genera, a més, imaginem-se, una situació de por, d'estrès, de constant presència de l'ocupació i de constant missatge de que no són benvinguts en la seva terra. No? Quan se'ls pregunta als xiquets el que volen ser de major, la majoria volen ser periodistes, això és un guinyo a la seva professió, encara hi ha una part en el món on la gent vol ser periodista, espero que això els consoli a vostès, i volen ser periodistes perquè volen contar el que està passant allí i volen que el món sàpiga el que està passant allí. Els que no volen ser periodistes volen ser advocats, això és molt bonic per a mi, perquè sóc advocada, així és que en aquesta sala avui tots ens trobem identificats, no? O ells se troben identificats amb nosaltres, i els que volen ser advocats, òbviament, ho volen ser per a defensar a la gent que està sotmesa a les vulneracions de drets humans i per a defensar pues, qualsevol acte injust de la vida quotidiana al que s'enfronten. No? També en Tulkarem visitarem el projecte Cash for Work. Cash for Work és un projecte que té un RUA en diversos camps, que significa pagament per treballar, i aleshores el que se fa és contractar per períodes curts de 3 o 4 mesos a persones rotativament. Bàsicament, a més, aquests són programes que van dirigits a dones, per almenys els que nosaltres vegem eren totes dirigides a dones,
perquè amb aquests ingressos extra normalment elles el que poden fer és fer front als deutes que han anat acumulant durant el període que no han pogut treballar. No? Són normalment, quan parlem de deutes, estem parlant de pagar la llum, l'aigua i aquest tipus de qüestions bàsiques, no estem parlant de deutes d'un altre tipus. No? Les dones que porten el xupetí són les dones que estan en el programa Cash for Work, que en aquest cas és una guarderia, com podem veure, per el mobiliari, i elles el que fan ahir és una labor de cuidadores, de xiquets i xiquetes, a canvi reben una assignació mensual pues, que ajuda a la família pues, això, no? A comprar les qüestions més bàsiques o a pagar els subministres més bàsics, i òbviament el que plantegen és que els agradaria tindre una situació de més estabilitat, perquè clar, treballen 3-4 mesos i després se posen una altra volta a la cua fins que els torna a tocar i pot passar un any i mig, 2 anys, no? Perquè n'hi ha molta gent que atendre. I en aquest sentit, bueno, pues el reforçar aquests programes pues seria una manera també de que puguem tindre més oportunitats. El segon dia visitarem Belém i Hebron, és la part sud de Cisjordània, al sud de Jerusalem, si recorden el primer mapa. Així arribarem a les 5 del matí a aquest checkpoint, això és un checkpoint. Si veuen una altra volta a l'entrada, val? Cisjordània està rodejada per un mur que la separa d'Israel. Aquest mur, que a més és sinuós i que te'l trobes a cada pas en el que te meneges per els territoris ocupats, té algunes obertures. Aquestes obertures se'ls diu checkpoint. Això és un checkpoint. Val? A les 5 del matí, quan arribarem encara era de nit, este concret, en Belén n'hi ha 3 checkpoints, este és el de Gilo, és un d'ells, per així diàriament passen 2.000 persones, val? Per anar a treballar. Aquestes són persones que tenen el treball o en Jerusalem Est o en una altra zona, a l'altre costat del mur, que si tenen que entrar a treballar a les 9 del matí o a les 8 del matí, a les 5 ja han d'estar en aquest checkpoint. Per què? Perquè aquesta cua, el que veuen darrere de la reixa són homes. Val? La majoria, en aquest cas, que van a treballar, perquè són majoritàriament persones que treballen en, pues, en l'obra o en treballs menys qualificats, i és, com han vist en la primera foto, és una espècie de passadís on se van assinant milers de persones al dia per entrar a l'altre costat. I aquesta travessia pot durar entre mitja hora i 3 hores. Val? En total, 66.000 persones al dia passen per aquests punts per anar a treballar. Val? Quan van a treballar allí tenen permisos d'estada, però tenen permisos d'estada limitats per hores. Això són problemes tècnics, però no se preocupen, que segur que ho solen. Tenen permisos per hores. És una espècie de toque de queda encobert. Ja. Perquè no poden romandre, per exemple, més allà de les 7, de les 9 o de les 10, depenent, cada permís té un horari, si perden l'autobús, perquè han vist que passen caminant. No poden passar en cotxe, o alguns d'ells no tenen cotxe. I aleshores, si perden l'autobús o si tenen qualsevol problema, doncs poden ser detinguts i poden ser castigats per això, val? Per el fet de perdre l'autobús quan eixes del treball. No? Moltes voltes també aquestes cues fan que apleguen tard al treball, amb totes les problemàtiques que això es pot associar i que poden vostès imaginar-se. No? El pas este, la foto, la veritat és que és difícil d'explicar quan un està allí la sensació que li entra, no? Perquè veuen l'entrada, la següent és la gent ja apelotonada, darrere este és un senyor que els ofereix cafè i ven cafè en aquesta espècie de cafetera que té ahí. I és com entrar o eixir d'una presó, perquè darrere d'això està el mur. Per a que se facin una idea, el mur té el doble d'alçada que el mur de Berlín. Dic lo del mur de Berlín perquè està molt en el nostre imaginari. Val? El mur de Berlín mesurava 3,6 metres, este mur mesura entre 7 i 8 metres. Val? Cada X metres de mur n'hi ha una torreta de vigilància i tota Palestina està rodejada de murs, d'alambrades, de concertines,
que fan l'estada, pues això, no? Te fan la sensació d'estar permanentment en una espècie de macropresó, no? L'accés en els tres punts de control previ d'eixa cua, quan passen eixa cua, és un pas de 100 metres de llarg, 2 d'ample, un mur de 1,5 metres, que és este que veuen ací, tancat fins als 3 metres, que és també la tanca de metal. Després d'això anarem a Ida Camp, que és un camp de refugiats que està en Belém. També es va establir en 1950, està rodejat per el mur de 8 metres d'altura, que els he contat. Ahir n'hi ha 3.150 persones refugiades, i estem parlant aproximadament en els camps d'una densitat de 77.464 persones per quilòmetre quadrat. En Aïda la veritat és que el que impacta més és el mur que està pegat al camp. Aproximadament 300-400 metres està el control, la porta de vigilància on està el campament, no el campament, sinó la posta militar. Des d'eixa torreta i des d'eixa caserna militar israeliana, eixa porta verda s'obri i se fan les incursions al camp. Ens van mostrar vídeos de convois militars israelians amb megafonies dient a la gent que anaven a desquartitzar a una persona que havien detingut davant dels seus ulls, que anaven a parlar de torturar-lo fins que els xiquets no deixaren de tirar pedres, perquè certament els tiren pedres, però bueno, quan la incursió nocturna és cada 2-3 dies, sembrant el terror d'aquesta manera, pues és complicat que la gent no se defense, no? De qualsevol manera. Se dispara bombes lacrimògenes contra els parcs infantils. A veure si podem veure-ho, perquè n'hi ha... No se pot? Bueno, pues ja les mostrarem les fotos, però en Aïda n'hi ha un parc infantil xicotet per a tots els xiquets que n'hi ha, i al costat n'hi ha un camp de futbol xiconino, una canxa, no? Està cobert per una xarxa i damunt de la xarxa se veuen les carcasses de gas lacrimogen, no? Bombardegen els parcs infantils, els camps de futbol on juguen els xiquets, fins al punt que s'ha de ficar per damunt una xarxa on se veuen les carcasses que se queden damunt de la xarxa per a que no queden afectats els xiquets, no? No cal que els conte que quan hi ha aquests atacs en gas lacrimogen, sobretot els bebès, pues tenen crisis complicades i alguns fins i tot pues no poden sobreviure a la ingesta de gas, no? També els en una espècie de mangueres els mullen les cases i els barris amb un líquid que és que fa molt mal olor, és com un líquid d'una mofeta. I això se'ls queda en la roba, se queda en les cases durant dies, no? Imaginen-se vostès estar visquent en una situació en la que permanentment estàs olorant com una mofeta, perquè no t'ho traus ni de la pell, no? És una altra de les maneres d'atossigar a la població de refugiats en els camps, no? D'ahir se n'anàvem a Hebron, del camp d'Aïda, i aquest mateix dia anarem a Hebron. Hebron està més al sud encara que Belén, i ahir entrarem a través també d'un checkpoint, que és d'uns torns metàl·lics, d'aquestes portes giratòries metàl·liques, darrere sempre un control militar israelí, on ha de passar tot per escàners, etc. I no és passes d'una ciutat viva i bulliciosa com és Hebron al casc antic de la ciutat que està mort, no? Allí viuen 500 colonos israelis protegits per 1.500 forces de seguretat, o sigui, efectius de les forces de seguretat militars, és a dir, n'hi ha 3 militars per cada colono. La gent palestina d'allí té vedada l'entrada per dintre del carrer principal de Ciutat Vella, i per accedir
a la guarderia o per accedir al centre de salut, si entren per aquesta part de baix, tenen que passar per una escala, però no s'imaginen una escala normal, és una escala d'estes de pedra en l'exterior, amb terra irregular, amb uns escalons així, alguns d'ells, que per a que pugen per ahir xiquets de 3 a 5 anys és complicat. Els que venen per dalt han de creuar el cementeri. Per anar al col·le doncs han de fer tot, o anar al centre de salut han de creuar el cementeri o pujar unes escales que imaginen-se també les persones majors o les persones amb mobilitat reduïda directament no poden passar per ahir. No? En la guarderia també se'ns conta que, bueno, primer se'ns ensenyen les instal·lacions, que se poden imaginar que són molt precàries. En aquesta guarderia n'hi ha xiquets de 3 a 5 anys que tenen que patir també regularment l'acoso dels colonos. Els colonos van a la porta de la guarderia, tiren pedres als xiquets, agredeixen, criden als xiquets de 3 a 5 anys. De fet, n'hi ha una ONG catòlica que la seva missió, quan està l'escola en marxa, quan no estan de vacances, és posar-se d'escuts humans per a que les pedres no alcancen els xiquets, val? Les pedres dels colonos. Quan hi ha alguna d'aquestes agressions, els militars israelians entren en la guarderia per a protegir els colonos d'una possible defensa, doncs no dels xiquets, òbviament, però sí dels mestres que poden estar allí, i també ens ensenyaran alguna foto que, bueno, ja els passarem, d'un xiquet de la guarderia, doncs entre 3-4 anys, doncs en una bandera palestina davant dels soldats israelians, doncs reivindicant doncs el seu dret a viure en pau. No? D'ahir ja se n'anàrem a Jerusalem, i teníem per la vesprada, vam tindre reunions amb ONG espanyoles que fan cooperació en Palestina. No? El següent dia, ja el 5 de juliol, val? Hebron i Belén va ser el 4 de juliol, el 5 de juliol ens vam emprendre la marxa per a Jericó. A meitat camí vam visitar un campament beduí. La situació dels beduïns en Palestina és especialment crítica perquè pateixen l'hostigament de l'exèrcit israelí, però tampoc tenen una protecció diguem, massa... en fi, no tenen una protecció com cal de l'autoritat palestina. Per tant, l'única protecció que tenen és campaments beduïns, i la població beduïna pràcticament és la d'UNRWA, és la de Nacions Unides i les ONGs que treballen amb ells. No? Estan en plena zona d'expansió d'Israel. Sabem vostès que els beduïns es dediquen al pastoreig tradicional. Ells tenen ramat i pues, són pastors. No? I això és la seva activitat tradicional. Per tant, ells necessiten terres perquè practiquen una ramaderia extensiva i necessiten aigua. Val? I de les seues terres van ser desplaçats, les terres que estan a l'estat israelí, i ara estan sent desplaçats també de la zona on en un primer moment se'ls va enviar. No? Estan en zona d'expansió perquè, per a que se facin una idea, les colònies dels assentaments de l'estat israelí se produeixen com... aquests triangulets que tenen vostès, no? Són les colònies. Entonces, se van produint com unes metàstasis. Val? I a més, normalment, bueno, si n'hi ha, per exemple, aigua en una zona, n'hi ha un pou, doncs ahir és on se senten i li impedeixen l'entrada, per exemple, als beduïns a aquests pous que necessiten per als animals i per a ells. Si veuen els triangulets que n'hi ha en la zona mitja de Cisjordània, això té una intencionalitat, que és dividir Cisjordània en dos. De manera que, com virtualment Jerusalem Est, que és la part ocupada de Jerusalem, està en la pràctica annexionada, si la franja del mig s'annexiona completament a Israel i se fa una zona d'exclusió per a que els palestins no puguen ja viure allí, aleshores dividiran completament la part nord de la part sud de Cisjordània i hauran convertit
directament Palestina en un formatge gruyer, de manera que se desconnecta políticament, se desconnecta per territori, se desconnecta com ja està desconnectada de Gaza. Vale? I això és la raó de l'hostigament dels beduïns. En aquest campament que estiguérem hi havia 200 famílies que havien sigut desplaçades, tenen un 60% de desocupació, se'ls confisca regularment material sufragat per la Unió Europea, per exemple, ells tenen que funcionar en tancs d'aigua, perquè així com la població israelí té, no té restriccions d'aigua i poden estar entre 300, 400 a 600 litres per persona i dia, pues el cas dels palestins, depenent també d'on visquen, però especialment població beduïna, pues no disposen més de 20 litres d'aigua al dia, de 20 a 50. No? És una relació mitjana de 1 a 6 en l'accés a l'aigua, que com saben és un bé escàs en aquesta zona. No? Per tant, ells se distingeixen la casa, les cases dels palestins de les cases dels israelians. Les cases dels israelians tenen un sostre així, el roxet, i les cases dels palestins són planes, com les nostres finques, i damunt estan els tancs d'aigua, perquè el subministre d'aigua pot arribar cada 2-3 setmanes i tenen que omplir els tancs. Quan els tancs van baixant d'aigua, pues poden imaginar-se que els pozos, pues ahí s'acumulen tot tipus de bactèries, E. coli, etc. No? Això també és un problema de salubritat. Bueno, pues 10 tancs que havia sufragat la Unió Europea, tal qual arribaren al campament beduí, arribaren l'exèrcit israelià i els confiscà. La qual, òbviament, hauríem de començar a demanar explicacions de per què infraestructures i material que paga la Unió Europea i que paguen els estats de la Unió Europea són confiscats i no hi ha un seguiment d'aquest material que paguen els europeus, paguem els europeus amb els diners de la solidaritat. No? L'única guarderia que n'hi ha, que és guarderia i escola, es va... va sofrir la demolició el 21 de febrer d'aquest any i la part que queda en peu, que és la part dels més menuts, té una ordre de demolició. És una escola pagada per l'estat francès. I ara mateix tenen una aula que comparteixen amb el perruquer. Per el dia donen classe i per la vespre a la nit se tallen el moño. Les passarem les fotos perquè són molt eloqüents de tot això, els farem un dossier de fotos. Va? D'ahir, després de reunir-nos i parlar en el cap dels beduïns i contar-nos la seva vida quotidiana, que és, com se poden imaginar, molt difícil, no? I a més estan rodejats. No? Bueno, els oferiren un lloc on traslladar-los, que era un abocador. Els oferiren instal·lar-se al costat d'un abocador com a alternativa per a que se'n vagin de les terres que tenen ara, no? Que òbviament no és una alternativa, primer, perquè instal·lar-se en un abocador pues, és prou insalubre i segon, perquè ells necessiten, com dic, per al seu ofici tradicional una sèrie de condicions que no se'ls estan oferint. D'ahir se n'anarem a una zona en la que hi havia hagut demolicions recents. No? Com funciona això? La gent, allí no donen permís de construcció de cases als palestins. Mentre s'estan construint totes les colònies dels colonos israelians, no donen permís de construcció. Aquesta situació és especialment dramàtica en Jerusalem Est, que després els contaré. La gent al final acaba construint-se una casa entre dos germans, etc. Empenyen, l'or, etc. Tot, no? Tot això ens anaven, òbviament, informant la gent d'UNRWA que tenen sobre el terreny, no? En els briefings que fèiem en cada lloc on anàvem, no? Diguem, una espècie de reportar el que n'hi ha allí. No? En aquest cas, en una casa de dos germans que s'havien construït, hi havia 10 xiquets entre 3 i 16 anys. No sé què pensen que són cases, vull dir, una casa. No? Bé. Entraren a les 7 del matí, l'exèrcit, els donen 10 minuts per abandonar la casa i la tiren avall. I deixen una família, dos famílies amb 10 xiquets en el carrer sense possibilitats, a més, d'agarrar ni els efectes personals. Després d'això els fan pagar la demolició
el desplegament policial i militar i si n'hi ha una intervenció d'helicòpter, les hores d'helicòpter. Això imaginen el colp emocional que és, no? Moltes voltes les escoles i els projectes d'escoles d'un RUA tenen una altra part que és el suport psicològic d'aquests xiquets, no? Molts d'aquests xiquets acaben anant en el joguet que tenen al col·le tots els dies. Això va escriure el director un magnífic article al voltant d'això, perquè tenen por de quan tornen a casa que no estiga a la casa i no estiga el joguet. I llavors van en el joguet a tots els puestos. No? En 2016 va haver 1.600 d'aquestes demolicions. Després anàvem a Jericó i visitarem el campament d'Akbar Jaber. I així vam visitar el Women Activity Center, este és un centre d'activitats de dones, on el que fan és primer empoderar-les i donar-los ferramentes per a que puguen emprendre xicotets negocis, no? Que siguin emprenedores, no? Van poder parlar amb 4 o 5 que havien pogut accedir a un microcrèdit i una s'havia fet, per exemple, un negoci de conserves, no? De conserves que comercialitzaven i a més dintre d'un programa de menjar saludable per a evitar que els xiquets, bueno, perquè al final també tenen els mateixos problemes que així, no? Que els xiquets mengen massa coses d'aquestes prefabricades, no? Entonces, els projectes sempre són tenen diverses facetes, no? Empoderar-les a d'elles, un treball comunitari que servisca al reste de la comunitat i, òbviament, que tinguin un mode de vida. No? Entonces, en este centre ens entrevistarem en algunes d'elles i després de visitar este projecte anarem a Jericó a un Ultramarinos. Es fan una idea, si quan uno passeja per allí se recorda molt a com era este país fa 40 anys. No? Bueno, pues estarà un Ultramarinos d'aixòs que havia abans, no? Així, que encara queden però molt poquets, que té un projecte, un RUA, que és el, diguem, són, depenent de la pobresa i del número de familiars, entren en un programa on es donen una sèrie de targetes on poden comprar aliments o qüestions de primera necessitat en tendes que estan adherides al projecte. En comptes de donar-los un paquet de menjar, el que fan és que ells puguen triar també el seu menjar i normalitzar una situació que ja per si no és normal, no? I que puguin triar el que els agrada, si a un agraden els macarrons i no li agraden els espaguetis, pues que se puga comprar els macarrons, no? N'hi ha una sèrie, òbviament, de productes que estan tassats, que és el que se pot comprar i el que no, i pues, explicaren un poc com funcionava la targeta, com accedien a la targeta, no? Quan acabarem... Bueno, este programa té 48.000 beneficiaris. Quan acabarem Jericó, tornarem a Jerusalem. En Jerusalem vam tindre una reunió amb l'Oficina Tècnica d'Operació del Govern d'Espanya, on el que vam fer és compartir les prioritats dels dos governs i com podien entroncar els nostres projectes en les prioritats que ha establert el Govern d'Espanya. En aquest sentit, el Govern d'Espanya té tres prioritats, que és agricultura i vinculat a la gestió de l'aigua i a projectes innovadors en agricultura, per un costat, gènere i el suport a dones i xiquetes per un altre costat i pau i governabilitat per un altre costat. Aquestes són les prioritats del govern d'Espanya en la zona. Nosaltres sabem vostès que la cooperació l'hem escorat molt als projectes de gènere, que de fet són els projectes que estem sufragant allí, i aleshores el que vam coincidir en el personal de l'Oficina Tècnica de Cooperació és precisament en la necessitat d'una major coordinació també entre les comunitats autònomes, entre elles en la política de cooperació d'Espanya i també major coordinació amb les OTCs, que va ser un dels objectius del viatge també i això era l'objectiu de la reunió. Després d'això vam tindre un sopar en el Consolat General de Jerusalem, amb l'ambaixador d'Espanya en Jerusalem, en el Consolat General, on estava també el personal de la OTC i el personal que vingui, el director, Sara Raquel, que és la representant d'un RUA en Espanya, i jo mateixa. No? Estant sopant allí, ens confirmaren l'entrada a Gaza a les 22 hores. Jo vull també agrair l'esforç que va fer el Consolat General en la negociació per a que ens autoritzaren a entrar a Gaza.
per entrar en Gaza necessites una autorització especial del govern israelí, si no, no pots entrar, i arribar a les 10 de la nit del dia previ, i sí, a les 6 del matí per a Gaza, i sa autorització, no? I efectivament, tant l'Oficina Tècnica de Cooperació com el propi Consolat General pues, van ser també determinants en que finalment autoritzaren l'entrada a Gaza. I ahir se n'anàrem el dia 6 de juliol a Gaza. ¿Vale? Passarem per el pas d'Erez i Gaza sí, Gaza és la major presó del món. Si vostès veuen la frangeta que n'hi ha baix, això té aproximadament 40 quilòmetres de costa i d'ample venen a ser entre 5 i 10 quilòmetres, depenent de si és la part més ampla o la part més estreta. Està completament rodejada de murs, concertines, etc. L'entrada és com l'entrada a una presó. No sé si alguna vegada han entrat en alguna presó per a fer algun reportatge. És talment l'entrada a una presó. I ahir viuen 2 milions de persones. En eixa franja escassa de terra. No? La major part de la població és refugiada. I el bloqueig, Gaza està sotmès a un bloqueig que primer ha dificultat la reconstrucció després de la guerra del 2014 perquè no poden entrar els materials de construcció i la fa dependre de l'ajuda internacional. Els talls d'electricitat són constants. En aquest moment la població viu en aproximadament de 2 a 4 hores d'electricitat al dia, la qual suposa moltes voltes i en els exàmens finals que se tingueren que alçar a la matinada, que és quan a lo millor arriba la llum a estudiar, això ens ho contaven allí en els projectes que visitàrem. Les condicions d'insalubritat són totals perquè se bombardejaren les infraestructures de sanejament d'aigües. Quan van baixar del cotxe blindat en el campament, el primer campament, el campament de la platja, un campament de refugiats, Beach Camp, l'olor és la mateixa que fa en la Malvarrosa, no? Tu dices i aquesta olor a salitre, a mar, no? I a mar mediterrània, tan característica nostra, no? Però quan mires la mar té un color ben diferent, no? La mar està negra, en els últims acords s'ha ampliat de 3 milles a 6 milles per als pescadors palestins. Molts d'ells que vivien de la pesca han tingut que deixar-ho, val? S'ha mermat molt la població que pot viure de la pesca, perquè imaginen-se de si les aigües pues, se pot traure poc, val? Entre altres coses perquè estan contaminades per els bombardejos. I encara així, quan s'acosten els pescadors a lo que fa ja les 5 milles, són tirotejats per l'exèrcit que està en les rodalies de les 6 milles, és l'exèrcit israelià. I entonces, bueno, tenen difícil, no? Si n'hi havia 80-100.000 persones que vivien de la pesca o famílies, ara en són 20.000 i moltes dificultats per a viure de la pesca, no? 142.000 cases van ser destruïdes total o parcialment durant l'última guerra, bueno, durant els últims bombardejos, no? Perquè dir-li guerra o conflicte, això pues no és molt equànim, no? Perquè jo posava com a exemple que un conflicte el poden tindre dos gats, no? Però un gat i un ratolí no tenen un conflicte. Això és una altra cosa, no? Pues això és un gat i un ratolí, no? Ahir vam anar a visitar també el projecte de dones graduades. Este és un projecte que nosaltres sufraguem directament des de la Generalitat. De les 117 beneficiàries, totes elles dones, vam tindre un encontre amb 6. Són dones que tenen una graduació universitària, però que tenen dificultats d'accés al mercat laboral. Trauen millors notes que ells, això els sonarà perquè així també passa, però després a l'hora d'accedir al mercat laboral tenen moltes més dificultats. Això és òbviament un problema que existeix en tot el món, també ací, però en aquestes circumstàncies polítiques se fa molt més gran. El paro juvenil en la franja de Gaza és del 65%, de les dones un 84%, front al 58% dels homes. Per tant, en este programa el que se'ls fa és ampliar-les la formació, les habilitats per a la recerca d'ocupació,
vegin que és un programa molt paregut al que puguem tindre ací, però en les característiques del que se necessita allà, a més en unes circumstàncies, i és que la situació de les dones en este tipus, en este país, pues no és exactament com la situació de les dones ací, i n'hi ha molt que treballar en igualtat de gènere. També des del programa se fa una protecció a dones en violència de gènere, especialment a col·lectius de dones més vulnerables, que són les mares que estan soles perquè han perdut a l'home en alguna de les guerres, les repudiades, perquè allí encara se repudia les dones, les divorciades o separades, i òbviament les de situació de vulnerabilitat econòmica. No? I aleshores n'hi ha un programa de protecció a dones en situació de violència de gènere també, que sufraguem des de la Generalitat Valenciana. D'allí se n'anàrem a veure una casa que estava en reconstrucció. Val? Prèviament en un RUA, en l'oficina, ens havien explicat els problemes que teníem per a reconstruir, i a més perquè havia terminis que havien establert per a les ajudes internacionals. Hi havia terminis en els quals se tenia que dur a terme aquesta reconstrucció, però el bloqueig de material s'estava dificultant. No? Anàvem a veure una casa a mig construir i ens explicaren, no? La dona de la casa, una senyora major, ens explicava les dificultats. Us ensenyarem també la foto, va ser una cosa curiosa. Els taulells que estaven ficant eren taulells, jo me vaig anar en seguida a la caixa perquè vaig veure els taulells i vaig dir això me sona molt a casa, eren taulells de Honda i d'Almassora. Tenien les caixes ahir, teníem la foto per mostrar-los, ja les la mostrarem. Que era una de les coses que havíem parlat també en el Consolat General, de les possibilitats al marge de la qüestió de la cooperació, òbviament, en quant al terreny econòmic també, Gaza és una zona ara mateixa de possible expansió econòmica, de possible exportació. N'hi ha gran part de productes que s'importen en Gaza són valencians. Això té molt que veure en el taulell que els acaba de contar, òbviament, perquè s'importa molt de material per a reconstruir i nosaltres som, òbviament, punters en l'exportació de taulells. I aleshores, aquesta també és una qüestió a tindre en compte, no? Que els interessos valencians també passen perquè els nostres empresaris puguen exportar allí sense les problemàtiques que, a les que s'enfronten per aquesta ocupació i aquesta manera de gestionar els territoris. No? Els problemes de Gaza són múltiples, igual que no se poden importar els materials de construcció. L'hospital més gran que n'hi havia en Gaza, que era un hospital de 6 plantes, en un solar enorme, el van bombardejar completament, es va destruir completament. Aleshores, la població de Gaza per a qualsevol atenció hospitalària que siga greu, el càncer, per exemple, tenen que anar a l'altra part, no? A la part de Cisjordània, no? Amb les dificultats que això comporta. Moltes voltes els permisos per a eixir de Gaza arriben més tard que la visita mèdica. Si no tenen la visita mèdica fixada no poden demanar el permís, tornen a demanar visita, se'ls torna a passar i així, pues, imaginen-se en una situació, per exemple, de càncer, pues és una situació en la que directament se'ls aboca a no poder curar-se ni tan sols a no poder tractar-se. No? No n'hi ha prous medicaments en la zona, i n'hi ha vigilància militar en les torres del costat, igual que tenen problemes els pescadors en la franja est, en la part oest de la franja, pues n'hi ha molts llauradors que tenen ahir les seues terres. I per a cultivar aquestes terres, si s'acosten a menys de 500 o 700 metres del mur, se'ls dispara. A més, a voltes des de torretes que són electròniques, que estan connectades en Tel Aviv, i aleshores són metralletes que s'activen des de Tel Aviv, que resulta, suposo, més fàcil en una pantalla com una espècie de videojoc disparar que disparar directament a una persona que només té com a arma una aixà per a treballar les seues terres. No? Aleshores n'hi ha ONGs que se dediquen a fer d'escuts humans dels llauradors i se posen davant d'un senyor llaurant amb un xupetí de colors vistosos i amb un megàfon cridant constantment per favor no disparen, som internacionals, per favor no disparen, som internacionals. Mentre tenen darrere a un senyor llaurant. No? Esta és la vida en Gaza. No? L'últim dia de Gaza tinguem que eixir abans de les 3, perquè si no eixes abans de les 3 te tens que quedar a dormir allí, no pots eixir després de les 3 perquè se tanca la frontera. Per això dic que és una gran presó i sotmès a un toque de queda fèrreo.
per eixir de Gaza, a més, te fan un escàner i una radiografia sencera, de cos sencer, amb les mans alçades amunt, per a fer-te sentir que la teua dignitat com a ser humà acaba de quedar-se en un altre lloc, on no n'hi ha, per suposat, cap advertència a les dones embarassades de que no poden radiar-se en aquesta radiografia de cos sencer. Val? Més enllà del símbol de les tres aspes de radiació nuclear. Però no hi ha cap cartell que advertisca a les dones que no poden ser radiades si estan embarassades, perquè això comportarà una malformació fetal. El 7 de juliol, l'últim dia ja, és el dia que volàvem cap a Madrid, estigurem en Jerusalem Est, que és on nosaltres totes les nits tornàvem a Jerusalem Est, val? Que és la part ocupada de Jerusalem, que és on està el consulat general i on també estava l'hotel on ens allotjaven. I ahir visitarem el Col·legi del Pilar. Això havia sigut una suggerència de personal del consulat general. Este és un projecte preciós que du la madre Marta, que és una dona que porta allí pues, tota la vida, no sé, 20 anys. O... I és un col·legi de xiquetes, val? Que abasteix la zona més pobre de Jerusalem, que és el barri cristià. El barri cristià és la part més deprimida, més vulnerable, més socialment desestructurada de Jerusalem. Ahir atenen a 200 xiquetes de famílies pobres, desfavorides. De fet, l'escola viu de donacions perquè a aquestes altures, que havíem estat nosaltres, que ja havia acabat el curs, només 10 famílies havien pogut pagar el cost del col·legi. Val? I aleshores pues, elles no deixen fora del col·le a ningú. I no només és un col·legi, també és un lloc on se fa un treball social impressionant, on se fa un treball inclusiu impressionant, per a que se facin una idea i la convivència entre musulmans i cristians és sense problemes. Mal. De fet, en aquest col·legi van xiquetes cristianes, van xiquetes musulmanes. Les xiquetes cristianes tenen religió, catòlica, perquè sí que no els dona ja per a donar ortodoxa, perquè també hi ha molta pluralitat religiosa en Jerusalem, la veritat. I a les xiquetes musulmanes se'ls dona el Coran, no? Dintre d'un col·legi religiós catòlic, perquè se facin una idea també de com canvia el prisma de les coses, no? I aleshores tenen les xiquetes musulmanes van a Coran i les xiquetes cristianes van a l'estudi de la Bíblia, no? Tenen molt de dèficit i també bueno, pues els van visitar per a veure les possibilitats de col·laborar, entre altres coses, perquè és un col·legi que el que fa és un treball molt clar, i és que si aquestes xiquetes l'única manera que tenen d'eixir de la situació en la que estan és estudiant i arribant a la universitat. No? Llavors se fa un gran esforç per a que puguen estudiar, tenen primària i secundària, i també per a que puguen arribar a la universitat. No? I ahí també el problema que tenen és de finançament, i és que les famílies no poden sufragar l'accés universitari d'aquestes xiquetes, i això és també un dels camps on elles estan buscant finançament. No? És, a més, un col·legi que està en meitat d'una zona, pràcticament una zona zero, en Jerusalem Est, també perquè se facin una idea, i això ja acaba, de com és la vida, l'expansió israeliana i l'annexió de facto de Jerusalem fa que, bueno, pues que si tu vius en Jerusalem Est i tens una casa i ta mare se posa malalta i te'n vas a l'hospital, pues el veí, si és un colono, te pot fer un butró, pot entrar en ta casa, canviar el forrellat, i quan tornes a ta casa, en ta mare a l'hospital, pues ja no tens casa. I tens un o dos soldats israelians en la porta protegint al colono, i tu t'has quedat sense casa, en tot dins, i aquesta és la situació, i així és com s'està fent la neteja, no només de musulmans, sinó de tots aquells que no són, diguem, israelis o jueus, fins i tot, de Jerusalem Est, que està en aquest moment en una autèntica neteja de les persones que no tinguen la nacionalitat israeliana o fins i tot professen la religió jueva, no? La nit anterior havíem també tingut un sopar en corresponsals de premsa
que estan allí treballant sobre el terreny en Jerusalem Est, de diversos mitjans, val? Que també ens vam posar al dia de moltes de les coses que passen allí. No? A partir d'ací, pues, estan elaborant-se ja des de la Direcció General de Cooperació un informe al Ministeri d'Assumptes Exteriors i Cooperació del Govern d'Espanya, perquè entenem que part també de construir estat, i les comunitats autònomes som estat, és que li traslladem les impressions del viatge i de les impressions sobre la cooperació al govern d'Espanya, i per tant que puga conformar també la idea de com construeix la política internacional el govern d'Espanya a partir de les diferents experiències que les comunitats autònomes estem testimoniant des dels nostres projectes de cooperació, i així també, bueno, doncs abans de nosaltres havia estat Extremadura, abans d'això Euskadi, Catalunya, però nosaltres entenem que és important traslladar al govern d'Espanya el nostre informe del viatge per a que el Ministeri també tinga elements per a conformar la seva política, i també per a millorar la coordinació entre les comunitats autònomes, els projectes de cooperació, i construir un relat comú en connexió amb les oficines tècniques de cooperació, i òbviament la compareixença a les Corts, que vaig demanar només tornar del viatge per explicar el mateix que estic explicant ara a vostès, als diputats i diputades de les Corts Valencianes. En quant al cost del viatge, el tenen al portal de transparència, i això és el que jo els volia traslladar. És una mínima part del que allí vam viure, vam sentir i vam poder ser testimonis, però bueno, pensem que era important cobrir els objectius que teníem en aquest viatge, i jo crec que els hem cobert en escreix. No? Moltíssimes gràcies per la seva atenció, i estic a la seva disposició per a les preguntes que vulguin formular. Us podria resumir un poquet, en aquest moment la cooperació valenciana que té allí i quins projectes hi ha en marxa, si és que s'estan preparant projectes nous, això. Però si vol el director també pot concretar més. Nosaltres en aquest moment el que estàvem sufragant directament és el projecte de Gaza, de les dones graduades, val? I que també té una branca de protecció front a la violència de gènere. No? Però en aquest moment s'està en tota una reordenació, de fet ja tenim pla director de cooperació, i el que s'està ara mateix és en un objectiu de fer un pla específic per a Palestina, perquè si no m'enganyen hi ha una inversió prevista d'un milió d'euros, i el que se vol a través d'aquest pla específic per a la zona, que la Direcció General, i si volen algo més concret, i si tu vols afegir algo, pues, part dels objectius del viatge era precisament poder establir les prioritats veient la problemàtica sobre el terreny per a fer una mena de pla director específic per a la zona on s'establisquen les prioritats i se decidisquen els projectes que prioritàriament se volen finançar. No, no els projectes, no la ONG en concret, sinó els projectes, no? el tipus de projecte que se vol finançar. No? Vols afegir alguna cosa? Però ara micro, ara mira. Bueno, completant la informació que diu la vicepresidenta. Ah, perdó. Completant el que diu la vicepresidenta, tenim actualment tres projectes, uno en UNRWA, una en Fundació per a la Promoció de la Solidaritat i la Pau, i un altre en Assemblea de Cooperació per la Pau. Són tres projectes que treballem en l'àmbit del gènere, l'agricultura i el desenvolupament econòmic local. En total és 1 milió d'euros. En UNRWA és en el que portem més anys treballant continuadament, i a més estem treballant no solament en Palestina, sinó en la població refugiada de palestins que estan en Síria, en un conveni en UNRWA, que actualment estem finançant tot el tema de l'educació. Com bé deia la vicepresidenta, el que estem treballant és en definir, a partir d'ara i de tindre el pla director, un pla d'actuació concret, a més coordinat en l'Oficina Tècnica de Cooperació i en el Ministeri, per a atendre les necessitats de Palestina, que com comprenderan, i ja ho ha dit la vicepresidenta, és més complicada que en altres zones, que sí que tenim més col·laboració en les ONGs, etcètera, etcètera. No? Entonces, tenim que fer una actuació molt
coordinada i, a més, no només en això, sinó també en altres comunitats autònomes. Ahir estigué en el director general d'Extremadura, que també va estar en Palestina, i hem parlat de coordinar coses entre distintes comunitats autònomes. Més coses? Sí, volia saber si ja se té una estimació del que se pot destinar en aquest pla especial a Palestina. És que havia notat 1 milió d'euros, però pensé que és el que s'està destinant ara, no? No, no, la quantia del pla encara no s'ha definit, no? I després, vicepresidenta, suposo que sabrà les crítiques que ha provocat per part del PP este viatge. Jo volia saber què pensa d'aquestes crítiques, perquè s'ha arribat a dir que s'estava oblidant els valencians, que si n'hi ha també problemes. No sé, volia saber la seva resposta. Bé, primer que res, saben vostès que n'hi ha molts valencians i valencianes que volen que aquesta comunitat faci cooperació internacional? Que n'hi ha molts valencians i valencianes que tenen un compromís amb els països més desafavorits d'este món, i en concret en Palestina, que és una població que porta 70 anys en una situació infrahumana. Que n'hi ha molts valencians i valencianes que volen estar orgullosos de la seva cooperació, quan la cooperació del Partit Popular està en la presó. És que n'hi ha molts valencians i valencianes que són diferents a l'egoisme que destila cada declaració, que diu és que primero los valencianos, primero los españoles, no? Cada uno se pot situar en l'extrem ideològic que desitja. Però és que veig, resulta que n'hi ha molts valencians que volen que cooperem, que ens exigeixen que com a govern complim i se pacte contra la pobresa, que van firmar tots els partits, també el Partit Popular. El que passa és que el Partit Popular no el va complir mai, el 0,7%. I el Botànic sí. Però és que sí que n'hi ha gent interessada, això. Valencians que volen que fem això. Comencem per ahí. I per tant, jo, que el Partit Popular diga los españoles primero i se situa en el marc de altres partits, doncs ells veuran. Perquè també n'hi ha valencians i espanyols que volen que aquestes polítiques se facin i que estan orgullosos que ara destinem el 0,7%. I que estan orgullosos que ja hem anat a un viatge a Palestina, que òbviament jo quan m'imagino unes vacances no me les imagino en un cotxe blindat, i tot. I mai se m'ocorriria dur als meus fills en un cotxe blindat de passeo, i tot. Estan orgullosos que ja hem fet un viatge a un dels punts més problemàtics d'este món, on més vulneracions de drets humans n'hi ha, i que cooperem per a que almenys la gent que viu en aquests territoris, en alguns punts, en la nostra modesta col·laboració, pugui tindre un poquet de llum. Val? A partir d'ahir, quan tu vas a un campament de beduïns que ja han sigut desplaçats diverses voltes, des de la primera volta, que s'acaben de derrumbar l'escola, que els han confiscat els tancs d'aigua que ells necessiten per acumular aigua, i a més te conten que un dels atacs dels colonos al seu campament va ser agarrar un xiquet, donar-li de beure gasolina i prendre-li foc. Quan tu estàs allí i estàs sentint això, comprendran vostès que les declaracions de la senyora Català i la senyora Bonitz no me mereixen ningú respecte. Frivolitzar, ratllant el ridícul, perquè no tenen arguments per a criticar, ni xifres ni rigor, i perquè no poden parlar de cooperació si tingueren vergonya, perquè la seva cooperació està en presó i una petició fiscal de 172 anys més de presó, doncs què volen que els diga? No me mereix ningú respecte i no vaig a contestar a persones que diuen aquestes barbaritats i aquestes tonteries, diputades de les Corts Valencianes, per l'amor de Déu, i que baixen a aquest nivell
d'infraintel·lectualitat. Aleshores, si me permeten, me mantindré en un nivell mitjà, tant polític com intel·lectual com de moralitat. No tinc res que dir sobre aquestes declaracions. Més coses. Sí, volia una opinió només sobre quina sensació li ha donat. Pareix que en el tema dels talls de llum a Gaza hi ha un problema intern de discrepància entre l'autoritat palestina i Hamas. M'agradaria una opinió sobre com ha detectat aquesta situació. Bueno, la situació política és absolutament complexa. És polièdrica, però no s'imaginen una cosa polièdrica regular. És un caos. I efectivament, ahir, diguem, la part... És que, per explicar això, sí que quasi necessitem una tesi doctoral, no? Però el territori està dividit en zones A, B, C, depenent el control que tinga l'autoritat palestina sobre cada zona, en la A més control, en la C el control és israelí, val? En territori ocupat. Cisjordània, pues, diguem, més o menys està controlada per l'autoritat palestina. Estic fent-ho a pincelazo gordo. El govern està en Ramala, el govern de l'autoritat palestina està en Ramala, i Gaza, com sabem, va guanyar les eleccions Hamas i exercís el control Hamas. Llavors, en el tema de l'electricitat n'hi ha un altre problema, i és que Israel cobra per l'electricitat unes tasses, a més, altíssimes. I entonces Gaza, Hamas ha decidit no pagar això. I el deute va acumulant-se. No? I aleshores, claro, és de veres que quan tu estàs jugant en un ratolí, pues al final els ratolins intenten salvar-se cada un per on pot, i és de veres també que en aquest moment n'hi ha una certa feblesa del lideratge de l'autoritat palestina, precisament per la dicotomia entre el West Bank i la Franja de Gaza, i també, òbviament, per una pressió cada volta major que fa que siga molt difícil gestionar la misèria, no? En estos... Claro, la pressió que s'exerceix sobre Gaza és molt major perquè ahir guanyà les eleccions Hamas, de fet les guerres foren conseqüència de que guanyara les eleccions Hamas i el bloqueo també, i és complex, no? És molt complex. Sí que és cert que ahir políticament la solució és molt... Vamos, és difícil, per no dir que en aquest moment prou impossible. Entre la pressió que fa colonitzadora a Israel, no? Que cada volta fa més colònies i assentaments, la falta de lideratge polític en Palestina i d'autoritat, no? La desconnexió entre Cisjordània i Gaza, la qüestió política és molt, molt complexa. Llavors, al final, nosaltres ens centrarem en el tema de com podem ajudar, no? Perquè realment políticament això necessitaria d'una intervenció internacional, sobretot d'una pressió externa que farà que Israel complirà amb les resolucions de Nacions Unides, no? Que és el problema de tot això. El problema de tot això és que Israel vulnera impunement les resolucions de Nacions Unides des de fa 50 anys. I no n'hi ha una pressió externa que faça que Israel complisca la legalitat internacional. O sigui, el que se produeix en aquests territoris és cada dia una vulneració del dret internacional, sense que això estiga intentant des de la comunitat internacional redreçar-ho i que Israel complisca la legalitat internacional igual que ho tenim que fer els altres països. No? Més coses. Hola, vicepresidenta, què tal? Quería saber si era estrictamente necesario que fuera usted a este viaje, y en otro orden de cosas le quería preguntar por el retraso de los traslados en el centro de menores de Monteolivete. Estaba previsto para el 1 de julio, se retrasó hasta el día 17, el próximo día 17. ¿Si puede garantizar que en esa fecha estarán completados los traslados? Y si me puede decir qué va a ocurrir con ese edificio después, a qué se va a destinar. Bueno, a la primera pregunta, és una pregunta que està formulada, era estrictament necessari que jo anara? Per a què? Necessari per a què? No sé,
per a redreçar la nostra política de cooperació, sí, entre altres coses perquè se'ns va convidar a veure la situació, perquè ara tenim una idea molt més clara sobre quins projectes volem, en quins projectes volem donar suport. Val? I la política internacional se configura així. Val? I és que quan uno el quidre en un lloc, perquè a més estàs cooperant, pues va. Jo entenc que quan hi ha hagut veïtats autàrtiques, no? Com per exemple no relacionar-se amb les institucions de la Unió Europea que feia l'antic govern perquè li tirava de les orelles constantment al govern del Partit Popular i aleshores se va decidir que millor no relacionar-se en Europa, jo entenc que això, bueno, pues no s'entenga el que són les relacions internacionals normals dels governs, que és la bona relació, l'apertura i que quan te quidren a un puesto vas. Val? Perquè s'entén que aixina se relaciona la gent internacionalment, no? No llevant les banderes de la Unió Europea dels edificis. Claro, també entenc que aquest tipus de visites xirrien quan abans el que s'anava era el Roland Garros a veure el tenis. Claro, jo entenc que això segurament és molt més important per a la política de la Generalitat que veure com fem una política de cooperació dintre d'un imaginari, per exemple, on la prioritat és reforçar les xiquetes i les dones, vale? En uns països, a més, on ho necessiten molt més. Jo entenc que qui creu que lo que té que fer la Generalitat és a veure el Roland Garros, pues anar a un viatge d'estos, on uno s'alça a les 4 del matí per estar a les 5 del matí en un checkpoint, veient misèria tot el dia, pues que no quadre. Quan uno s'anava per ahir a vendre pisos i a vendre el patrimoni valencià per al món, se pagaven uns viatges estupendos, no se sap molt bé per què, pues que això et xirria en què anem a Grècia, a veure els camps de refugiats i a veure com ens podem dur a les persones d'allí en compliment dels compromisos del Reino d'Espanya. Jo entenc que com així s'ha funcionat sempre sense estratègies, sense plans directors, des de l'ocurrència, quan nosaltres fem un viatge i ens reunim allí, en l'oficina tècnica de cooperació, i els diguem, escolta, com podem coordinar millor la política de la Generalitat en la política del govern d'Espanya? Pues que esto xirria, perquè abans anava als puestos, se posaven dos torres de 3 metres de langostinos, això és de veres, tot el que jo els diga així, això és de veres. S'anaven allí a Brussel·les i posaven uns conos aixina de langostinos de Vinaròs, que pagaven tots vostès, també. Ells eren els viatges abans. A Boston, no sé què hem fet en Boston, però sí, hem estat. Sí, home, ben bonico segurament és que anar a aquests puestos, també li ho dic. Segur que no s'alçaven a les 4 del matí per veure com té que passar la gent a treballar per un encaixonament que pareix el tancament de Sant Fermín. No, perquè allí pel menys no tenen reixes els bous i així els tenen tancats. Entonces, era necessari? Sí, era necessari, clar que era necessari. Perquè si no hagués sigut necessari no hagués anat. Altres coses jo entenc que no són necessàries, eren les prioritats d'un altre govern. Anar a veure una final de tennis que te fan a més per televisió, no sé si era tan necessari. I tindre que esperar al Supremo per a mostrar les factures d'aquest viatge, que vostès ara tenen en el portal de transparència, tampoc era necessari. Sinó que el cuento ha canviat bastant. I si algú tinguera vergonya de cooperació, farien mut. Però mut. Mut. Més coses. Les altres preguntes sobre el centre de menors de Montolivete. No sé si va retrasar. És que estava jo així capficada en la cosa del viatge. Com que demà n'hi ha roda de premsa, jo estava... Mire, el trasllat de Montolivete, vam dir a final de curs, aquest estiu,
30 de juny, en principi era la data que se plantejava, però la compareixença, jo recordo que vaig dir que durant aquest estiu. ¿Vale? El trasllat es farà quan estiguem en condicions de fer-lo, ¿vale? Perquè el trasllat s'ha de fer tota l'hora. Mm? I si me permeten, pues, jo la data concreta pues no la vaig a dir. Com vostès comprendran, el que no volem és que allí n'hi hagi gent curiosa a la porta, molestant els xiquets. No m'estic referint, òbviament, als mitjans de comunicació, que ja sé que vostès són responsables i no aniran allà en una càmera, però m'estic referint a propis veïns i gent que pugui estar allí doctorejant, que no pinten res allà. Doncs, si vostès me permeten, com ja saben que aquest estiu se produirà aquest trasllat, quan pugui ser, per diverses circumstàncies, se farà. I la data concreta no l'anem a fer pública. ¿Vale? Perquè com tot el món ja sap on està aquest centre, i s'han tret fotos d'aquest centre, i s'ha tret l'adreça concreta d'aquest centre, i la gent, vostès saben que tenen en estiu molt poca faena, doncs no anem a fer d'allò una obra, que estiga tot el món mirant a veure com avança l'obra. ¿Eh? Jo suposo que això s'entén, no? Molt bé. A què se destinarà? És una cosa que tenim... Des de luego serà un edifici dedicat a lo social, però ahir el que volem és reunir-nos també amb l'Ajuntament de València, amb la regidoria que porta la protecció social, per a bueno, suggerir quina seria la destinació més adient. Des de luego serà per a una qüestió social i per l'estructura de l'edifici. Nosaltres entenem que hauria de ser residencial, val? Però bueno, anem a parlar també amb l'Ajuntament de València, que ens digui les seves necessitats per barris, perquè nosaltres manegem les llistes d'espera, però l'Ajuntament té una idea més clara de quines són les necessitats per barris, i això és una reunió que quan tinguem l'edifici disponible se produirà per a perfilar millor què volem fer ahir. Val? Però serà en qualsevol cas un tema social. Més coses. Sí, jo volia saber si pot ser algun detall més sobre aquest pla especial per a Palestina. Sé que és pronte, però entenc que després del viatge tenim una idea de les prioritats. No sé si són xiquets, dones... I també si suposa que se farà alguna modificació del pressupost, o no ho sé, per a que ja pugui avançar-se en aquest any o ja és pensant en l'any que ve perquè no és possible donar un pressupost concret. O sigui, no sé, si està ja una partida, se pot llevar d'un lloc a un altre. Estem pensant en l'any que ve, òbviament, i encara el pressupost de l'any que ve. Val? Perquè, a més, aquests projectes, en aquest moment, això funciona per concurrència competitiva. No funciona per tu me caes bien i jo te doy el dinero, no? Com funcionava abans. No? Per això n'hi ha gent que està en picassent. En tot cas, el primer que estem elaborant ara és l'informe al Ministeri d'Assumptes Exteriors i Cooperació del que és el viatge, i la Direcció General està treballant també en aquest pla especial per a Palestina. Si vols concretar... Sí? Vinga. Perdó, ara ja pes. Bé, el que fem en el projecte té tres línies fonamentals. Per un costat, l'alineació en el pla director de la cooperació espanyola, és a dir, les prioritats que ja ha dit la vicepresidenta que té marcada la OTC, que a més està en el MAP, en el MAP Associació País, que tenen que el Ministeri dir si continua en aquest MAP Associació País. Segon, el nostre plan director, que acabem d'aprovar ara mateixa. I tercer, el que farem és un contacte amb les ONGs i un RUA que treballen en el terreny i que han treballat amb nosaltres perquè junts decidam què projectes podem financiar i com podem alinear les polítiques de la Generalitat Valenciana en les necessitats de Palestina i, a més, coordinada en l'Oficina Tècnica de Cooperació. A partir d'ahir, el que definirem, quan tinguem el pressupost, quin pressupost podem destinar a aquest programa concret de Palestina. Este no és l'únic cas. Farem dintre de la cooperació una cooperació també ficada en programes concrets que estarem definint ara en la confecció de lo que és el pressupost per a l'any 2018.
Alguna cosa més? Bueno, com sabem, demà el conseller és en Alacant, així és que no ens veurem així. Ah, perdó. Si pots fer alguna valoració de la mesura del Tribunal Superior de Justícia de tornar els concerts a les escoles catòliques com a mesura cautelar. Bueno, n'hi ha una mesura cautelar per a dos col·legis, efectivament. Jo entenc que en principi se recorrerà este auto. Així no hi ha una tornada d'un... Això vull que quede molt clar, d'un concert. El concert s'havia acabat. El concert estava acabat. Val? Punt número 1. Punt número 2. No hi havia necessitat d'aquest concert. Ni d'estar pagant una plaça pública i una plaça privada al mateix temps. Jo crec que... A mi me sobta, no? Me sobta la concepció actual de dany irreparable. Quan estem parlant d'una etapa no obligatòria, on n'hi ha oferta de places públiques o d'altre tipus de places concertades, i que això se conceptua com un dany irreparable en un moment on no hi havia concert. S'havia acabat el concert. Val? I ho dic perquè jo sé lo complicat que és que se dicten unes mesures cautelars. Quan el Partit Popular va decidir que els xiquets volaven, això va ser una cosa que van decidir, quan van dir que per a tindre beca de transport s'havia de viure a més de 3 quilòmetres en línia recta del col·legi. En línia recta. Jo això ho vaig dur als tribunals. Perquè jo sé positivament que els xiquets no saben volar i que tenen que anar, com tots nosaltres, per vies transitables. No? I jo plantejava que això podia causar un dany irreparable. Perquè si un està a 3 quilòmetres en línia recta, però en la via transitable està a 6 quilòmetres i els seus pares no tenen cotxe, això sí que compromet el dret a l'educació. Perquè no li vas a fer caminar 6 quilòmetres i alçar-se a les 5 del matí un xiquet per anar a l'escola, no? I el tribunal en aquell moment no només va entendre que no hi havia dany irreparable, que no estava afectat el dret a l'educació ni tampoc no s'havia trencat el principi d'igualtat. Fa un mes el Tribunal Suprem va dir que efectivament que sí, que estava afectat el dret a l'educació, que estava afectat el dret a igualtat i que els xiquets efectivament no valen. Jo què volen que els diga? Jo estic, diguem, no diria sorpresa, estic estupefacta en alguns autos que s'estan dictant en aquest moment. Que, òbviament, s'acaten, però que també se poden opinar. Jo crec que, òbviament, no hi ha cap dany irreparable, en absolut. Que la mesura cautelar sí que pot generar un dany, perquè hem de pagar la plaça pública i la plaça privada, i això significa que n'hi haurà xiquets que tindran menys diners, que s'està fent una tutela no de drets, sinó de privilegis, i que jo espero que això se redrece en el camí judicial. I tindria més coses a dir, però crec que és més prudent que me calli així ja. Més coses. Ja està. Moltes gràcies. Com es deia, demà no ens veurem així, estarem en Alacant, estan vostès convidadíssims, a mi me donarà molta alegria si se desplacen a Alacant i es puc veure així, si no, pues, com per al streaming ens veurem en virtual. Val? Gracietes. Adéu.